Moltes gràcies. Jo, senyora alcaldessa, li falta una miqueta d'humilitat. Per mi és el que ha fet en aquests darrers 4 anys. Jo entenc que ha de defensar el seu equip de govern i s'ha tingut que menjar molts gripaus, com el gripau del regidor de platges del Sitges Grup Independent i molts que s'ha tingut que menjar. Però també li dic una cosa, senyora alcaldessa. Nosaltres, els que hem estat a l'oposició, hem aprovat pressupostos quan ha calgut pel bé de Sitges. I Fets per Sitges ha estat en tot moment, quan ha calgut i hem vist bons pressupostos, els hem de tirar cap endavant com altres formacions. I també dir, per exemple, com diu la senyora Lorena, que ens hem dedicat a posar pals a les rodes, jo, senyora Lorena, li aconsellaria que li assessorin una miqueta millor, perquè els 21 regidors, quan ha calgut, hem donat lleialtat institucional a la senyora alcaldessa sense cap retret. I per acabar, m'agradaria remarcar el 30% dels sitgetans que es van quedar exclosos per no poder optar a un pis de protecció oficial pel...